Gràcies, president. Des de l'ESCO estant per posicionar-nos en relació a aquesta moció del grup socialista. Compartim plenament la preocupació mostrada durant la interpel·lació i durant la presentació de la moció sobre el deteriorament del sistema de salut. I era una expressió que em costava d'expressar, el deteriorament del sistema de salut, però malauradament ho hem de fer d'aquesta manera. Els darrers informes que s'han conegut i alguns que s'han citat ja en aquest moment crec que apunten en aquest sentit. Catalunya és la tercera pitjor comunitat en assistència sanitària, segons un d'aquests informes, i també a Catalunya estem a la cua de la recuperació de pressupostos o de despesa sanitària en relació amb el 2009, concretament un 27% menys que en el 2009, que per cert, no deu ser pas un problema de dèficit fiscal, segons la terminologia d'alguns, perquè en el 2009 segurament el dèficit fiscal era exactament el mateix i en canvi la despesa en sanitat era molt més elevada. En tot cas, el problema és un problema de priorització de la despesa i jo crec que amb un sol exemple és més que suficient. A l'any 2017, el govern del senyor Puigdemont, que tant s'ha elevat fa un moment, va destinar el doble de recursos a l'Agència Tributària de Catalunya que al pla de xoc per reduir les llistes d'espera a la sanitat pública. Per tant, jo crec que no és una qüestió que potser també tant d'ingressos, sinó que moltes vegades és una qüestió de priorització de la despesa. I així ens trobem que a la sanitat pública manquen recursos humans, des de recursos nous fins a millorar les condicions de les persones que estan treballant, no perquè hagin de millorar perquè sí, sinó simplement per recuperar les condicions en les que es trobaven, però també manquen recursos materials. Molts dels equips comencen a entrar en situació d'obsolescència degut a la manca d'inversió que hi ha hagut en els darrers anys. I per acabar, ens preocupa i molt, ho hem dit moltíssimes vegades durant moltíssim temps, l'evolució de les llistes d'espera. Ens preocupa el canvi que hi va haver ja fa uns anys en el que, en comptes de comprometre's amb els ciutadans a tenir una garantia d'atenció sanitària, hi havia una referència. I ens preocupa que ni tan sols les referències es compleixin. Som partidaris de tornar als temps garantits, de garantir a la ciutadania el compromís del Departament amb la seva salut. I en aquest sentit, a nosaltres creiem que s'han d'oferir alternatives i no ens preocupa que la titularitat de qui ofereixi aquestes alternatives sigui pública o privada. El que ens preocupa és que la salut arribi a tots i totes els catalans i catalanes. Gràcies. Gràcies, diputat.